de Nutralactós. Avui estic amb... L'Elna, Jo sóc... la Tris i Jul. I també està amb nosaltres. La Lutra. I avui farem un experiment relacionat amb... Els ous. Saps qui ha fet una gran investigació sobre ous? No. Tu saps que hi ha gent que es dedica a investigar sobre ous? No. Doncs sí. Hi ha una dona que es diu Ana Maria Pérez que s'ha dedicat tota la seva vida a fer una cosa que es diu biotecnologia alimentària. I tu diràs... Què és això? Doncs mira, la biotecnologia alimentària que ha aplicat l'Anna Maria Pérez, una de les coses que fa és investigar quins aliments mengen els animals que després pondran ous. Com per exemple, per saber que l'ou que ens menjarem de la gallina estigui superbo, amb totes les propietats. I a més, una cosa de la que és experta és per detectar si un ou és fresc o no. Saps què vol dir que sigui fresc? Natural? Fresc vol dir que faci molt poc que la gallina l'ha post. I un ou que no és fresc vol dir que ja fa molt de temps que el va pondre. Doncs avui farem experiments per protegir els ous. Creus que es poden protegir? No. Farem reptes. Vale. Ho provem? Sí. Aviam, tenim ous aquí de, com has dit, La gallina? un ou que no és de gallina. plàstic. I tenim aquí ous de... Guatlla? Molt bé. Vols agafar-lo? Sí. Ja no et caigui, eh? Ha! Tu saps que els ous poden tenir moltes formes diferents. Sí. El de guatlla, sabries dir quina forma és, això? Ovoide, es diu. I aquest d'aquí simula un ou de... Què diries? De gallina. I després resulta que hi ha ous que tenen una altra forma, que tenen una forma més esfèrica. Sí. Sabries dir-me algun animal que pongui ous en forma esfèrica? Per exemple, com aquest d'aquí. La granada. Resulta que amb els ous es pot fer una cosa molt divertida. Vale. Sí? Es tracta d'agafar un ou, de fer tota la força que puguis i més. A la de 3, 1, 2 i 3. Com si estiguessis apretant tan fort, com si anessis a fer caca. Oh, s'ha trencat! Com ho has fet? Crec que m'he deixat d'explicar-te una cosa. Dit índex, dit polze, i s'ha d'agafar just per l'extrem a dalt i a baix, com si el posessis en vertical a l'ou. Vale. Super vertical. I ara sí has d'apretar. Fixa't bé, Ara què? No puc. No pots? I com pot ser? No ho sé. Però és difícil trencar un ou o no? No. No, abans ens ho has demostrat, no? Sí. I com és que aquest no es pot trencar ara? No ho sé. Anem a provar-ho amb un ou de gallina? Sí. Vine. Ai, que m'he deixat els ous allà. Perfecte. Agafa un ou de gallina, un de veritat, I ara farem el mateix que abans. Dit índex, dit polze, per dalt i per baix, ben vertical, Apreta ben fort. No. No? No. Com pot ser? Ho fem més difícil? Sí, va, provem-ho. Tu t'atreviries a treure't les sabates, treure't els mitjons i posar-te de peu a sobre? Sí. Jo t'ajudaré. Camarada? Bé, però espera't! Una cosa important, un moment, que t'ho haig d'explicar bé. Has de repartir molt bé el teu pes. Com ha passat abans amb l'ou de guatlla, com que no l'havies agafat just per la vertical, s'ha trencat. Vale. Només funciona quan ho fas just per la vertical. Creus que ho aconseguirem? Sí. Sí? Sí. Val, i ara et començaré a deixar anar, Aviam, aixeca la mà com si fossis una enxaneta. O l'estàs esperant? Molt bé, ho ha aconseguit! Aviam, que ensenyem que no fem trampes. Molt bé, estan tots sencers, Vols que t'expliqui com passa això? Sí. Els ous hem dit que tenien una forma Ovalada. ovalada. En volum es diu ovoide, per això es diu ou, de fet. I llavors això fa que quan exercim força amb l'ou en vertical per dalt i per baix, és capaç de repartir tota aquesta força que entra per tot l'ou així. I així fa que resisteixi tota la força que fas. Per exemple, això també saps on passa? Quina estructura copia la natura? No. A tu et sona haver passat algun cop per alguna porta que tingui una forma així, per dalt? Els arcs, per exemple, doncs fan servir el mateix sistema que l'ou. Quan s'aplica força per dalt o per baix, l'arc és impossible que es trenqui. Elna, ets una crac, Quin equilibri, tu. Ara que ja has entès com funciona l'estructura dels ous, farem un altre repte. Es tracta d'aconseguir fer un ou irrompible que llançarem. Tu veus aquell balcó d'allà? Sí. Doncs aquell balcó tu llançaràs un ou i jo llançaré un ou i guanyarà qui aconsegueixi que l'ou arribi a baix i no es trenqui. Sí? Sí. Però no els llançarem així, com si res. Li prepararem una protecció. Vale. Doncs mira, per fer-ho necessitarem Cordills, material per decorar, tisores, cotó-fluid, uns gots, teles, cintes, cartrons i paper film. un d'aquests ous serà el teu i l'altre el meu, val? Pots agafar l'ou que tu vulguis. Aquest em donarà sort. Vinga, estàs preparada? Sí. Qui guanyarà? Val, Elna, a partir d'ara Sí? tenim 2 minuts per fer-ho. Ràpid. El temps corre. Aquesta tela està patrocinada per David Mareso. Que no. No, espera! Ai, no, perquè no per aquí. No. Ai, no, perquè no això. Ben lenta. Vale, Elna, tinc, com vas tu? Jo ja estic. Vas amunt. Agafa el teu ou irrompible i ens n'anem cap a dalt. Lutra, vols venir? Sí! Marta, ens veus? Cadascú agafa el seu? Sí. I es tracta de deixar-lo anar, Sí. Anem a veure-ho? Sí. L'escena del crim.
Obro jo el teu i tu el meu? Vale. Aviam, Elna! Anem a veure què ha passat amb el teu superou. Té molta bona protecció, Aquesta part no és aquesta. Està aquí, Sí. Vale. Bueno, el sistema paracaigudes sembla... Ou sencer. Hola! Que fort, Vols acabar-lo d'obrir tu? Vale, ara mateix no sé si he posat ou, perquè... Home, clar, has posat que aquí falten dos. I no tenies tu. Sí, home, sí, és veritat, broma. Ostres, està trencat. Oh! Podem fer una truita. Doncs, Elna, què has après avui? La forma dels ous i per què ho fem així no es trenquen. I també has fet un repte molt important. Sí, xafar els ous amb els peus. Sense? Sabates ni mitjons. I se t'ha trencat algun? T'has tacat d'ou? No. No? Xusilutres!